Per què és la veritat? I tinc tot el dret. No, no hi tens cap dret. Per què no hi té cap dret? Perquè és mentida. Queden poques entrades a la venda per veure art, un dels plats forts aquesta tardor en el Teatre de Lloret juntament amb el Florido Pensil Niñas, Homes, Cariño o Massacre, Història del Capitalismo Espanyol. Aquesta és la part professional de la temporada amb noms propis com Pere Arquillué, Francesc Orella, Alberto San Juan, Anna Barrachina, Agnès Busquets o Sergio Caballero. Desfilaran pel teatre d'octubre a desembre, on hi haurà fins a 28 propostes entre teatre, cinema, música, dansa i espectacles familiars, fins i tot per a nadons. La programació s'ha presentat en públic aquest dimarts al vespre. Òbviament, el teatre és cultura, que la cultura i l'educació són bàsiques, que ens fa lliures, que ens dona eines per opinar i per decidir, si ens deixen decidir. Doncs novament la definiríem com una temporada molt potent, una temporada que té propostes per tots els públics, des del teatre professional, el teatre amateur, el teatre familiar, i això per nosaltres és un goig poder tornar a dir que hem crescut respecte a l'any passat amb dades de gent que ens ha visitat al teatre i, per tant, hem de seguir aquesta línia, l'hem de seguir treballant i millorant any rere any. Aquesta temporada de tardor inclou l'Espai Off i companyies locals com Sempre Anem Tard, els de Cúller, Corset Teatre, Ja Cobrarem, l'Hispanoamericana i el Casal de l'Obrera, sense oblidar la recreació del programa de televisió Tal com Raja, que es va ser anul·lat la temporada passada. A més, el Cineclub Adler i l'Aurora han presentat el cicle conjunt Cinema i Dona, així com la cartellera de tardor que començarà el 19 d'octubre. La presentació de la temporada de tardor en el teatre s'ha tancat amb un breu i aplaudit concert de la coral Ars Nova Lloret.